Hola, nens i nenes! Com va el confinament? Esteu molt avorrits? No! Com que no? Com és això? Gràcies, has vivit del cuento. Claro, és que aquests us porten cada dia un conte. Doncs avui també. Mireu, avui és un conte dolç. Hansel, Gretel i la fada xocolatera. Sí, una fada, no una bruixa. I diu que el Hansel i la Gretel eren uns nens i nenes que els agradava menjar gominoles, xutxeries i dolços a totes hores. Tant és així que a l'hora de sopar no menjaven i els pares s'enfadaven una mica amb ells. Un dia van sentir que allà a la muntanya hi havia la casa d'una fada que era tan dolça, que tot el que tocava ho convertia en xocolata, en xutxeries, en gominoles. Els agradava tant la idea de poder-se menjar una casa sencera de gominoles que van decidir fer una excursió, agafar la motxilla, preparar-se-la bé d'aliments i de provisions i anar a la recerca de la casa de la fada xocolatera. I van posar caramels de la cavalcada de Reis, uns quants. Una mica més per si de cas, Hansel, una miqueta més, va, vinga. Van agafar després els caramels de Sant Magí. Sí, eren sempre dels que n'agafaven més. I tant, agafaven el paraigües i vinga, caramels. Després van pensar, doncs potser una mica que no faltin, si us plau, les galetes, que són molt bones, i uns quants bombons, vinga. Així segur que no passarien gana. Van tancar la motxilla ben tancada i se'n van anar cap a la casa de la fada xocolatera. I pel camí, no fos cas que es perdessin, anaven deixant carmelets pel camí. I així sabrien trobar el camí de tornada. Al cap de poca estona, darrere d'uns arbres, van descobrir una casa enorme feta de xocolata. Hansel, ho has vist això? Sí, Gretel! Deu ser tot boníssim! I van entrar i van començar a llapar les parets. Hi havia parets de xocolata blanca. Hi havia parets de xocolata amb llet. I n'hi havia de xocolata negra. I els marcs de les portes estaven fets tots de lacasitos i de conguitos. Uau, boníssim! I els poms de les portes de Ferrero Rocher. I clar, les làmpades eren de núvols de sucre. És que no donaven l'abast de menjar cap aquí, cap allà. Però al cap d'una estona d'estar menjant, la Gretel va tenir ja la panxa una mica plena. I va dir, Hansel, potser que parem ja, no? I el Hansel, no, una mica més com estic menjant aquí al mar de la vida, una mica més, és de torre boníssim. No, seguia menjant. I de cop i volta va passar una cosa. Al Hansel se li va començar a posar la cara vermella, i el cos se li va començar a fer petit, i es va convertir en una piruleta! Hansel, què t'ha passat? No ho sé, però soc una piruleta! Visca! Ai, Déu meu, però què has fet? Has menjat massa! Què és això? Què és aquest soroll? Sentien un soroll d'una porta d'allà, d'una habitació. I quan van obrir aquella porta, el van descobrir tot de nens que s'havien convertit en caramels i gominoles. Què us ha passat? És que hem menjat moltes gominoles i ens hem convertit en xutxeries nosaltres també. Però què dius? Jo, la mare sempre em diu que sóc molt dolç i ara ho sóc de bo. Ai, mare meva, això és un desastre, però que no veieu? És molt divertit! No, home, no us podeu quedar així. No teniu braços, no teniu cames, com podreu abraçar els vostres pares? Com podreu córrer i jugar? I en aquell moment va arribar la fada xocolatera. Venia del seu hort. I quan els va veure tots... Ja m'ho pensava jo. Què heu fet? Bueno, ja ho sé què heu fet. Heu menjat masses xutxeries i heu llapat massa les parets de casa meva. Això no es fa. Aquest encanteri l'he fet jo. Ho he fet expressament perquè els nens i les nenes a vegades no teniu mesura, no sabeu parar. Us haig de dir una cosa. Si no us voleu quedar així per sempre més, haureu de desfer l'encanteri. I com es fa? Va preguntar en Hansel. Com es fa? Jo no vull ser una piruleta per sempre. Doncs us heu de menjar una sopa de verdures, des de la primera gota a l'última. Quin fàstic!
Ah, si no voleu no passa res, però us quedareu com a carmels tota la vida. No, ja va, ens menjarem la sopa. I tots els nens que s'havien convertit en gominoles van anar amb la fada xocolatera al seu hort i van començar a collir enciams, carxofes, porros i van fer una sopa. Se la van menjar. Primer feia... No està tan dolenta. Agoita, sí, encara m'agradarà i tot la carxofa. I se la van menjar tota. I llavors va passar una cosa màgica. Plup, plup, plup. Tots els nens i les nenes van convertir-se una altra vegada en el que havien estat abans. I va ser així com el Hansel i la Gretel van decidir tornar cap a casa seva amb la lliçó apresa. Aquella nit, quan van arribar a casa, a l'hora de sopar, van explicar aquella esplèndida i espectacular aventura als seus pares. Pare, mare, és que ens hem trobat una casa que era tota de xocolata i ens hem menjat, ja ha vingut la fada xocolatera. Els pares no se'n van creure res de tota aquella història. Això sí, van quedar ben estranyats al veure que a l'acabar de sopar en Hansel i la Gretel no havien deixat ni una gota de sopa al plat. I així és com acaba la història. Vet aquí una carxofa i una carbassa. Aquest conte ha molat massa!